Bueno, jo ni sé quina causa ni quin honor. Això és el primer. Em vaig quedar mocabadada. Això a mi em sonava a professors de la Universitat de Howard. Però per una pobra monja que va pel carrer estimant a la gent, que és l'única cosa que faig, em vaig quedar molt estranyada. Ho he estat rumiant, perquè he tingut un any sencer per rumiar-ho i per pensar què podia fer. Bueno, jo podia ser com representant d'aquella gent anònima que estima. Doncs pues bueno, ho accepto. I fins i tot en aquest moment no sé si em fa il·lusió, però amb curiositat sí que en tinc, de que em posin aquell barret al cap, a l'anell, totes aquestes coses que jo soc molt poc protocolària, doncs mira, tinc una mica de curiositat. Però seriosament penso que pot ser, com tantes altres intervencions, una crida a estimar els altres. I això és l'única cosa que em fa anar tranquil·la a aquest honoris causa.